Hola, bon dia a tothom. Com esteu? Avui tenim un altre cafè amb el Servei Local de Català. Com ja sabeu, que ho fem un divendres al mes. I bé, ho fem amb la Marta Lluís, que ens explica moltes coses interessants d'expressions i també de dubtes lingüístics que hem tingut al llarg del mes, que li fem aquesta pregunta i que, com sabeu, també si algú ens segueix en directe i té algun dubte, doncs ens ho pot fer pel xat i intentarem donar resposta. Mira, aquesta la Marta. Anem a convidar-la. Avui sí que he portat cafè. Estem esperant. A veure si tenim algun problema de connexió, que de vegades també passa. Petit problema de connexió, no sé. Ara. Ah, no. Vaig a tornar a convidar-la. Coses al directe, diuen, eh? Ara sí. Home, ens ha costat una miqueta, no, avui? Sí, no sé si era el wifi de la biblioteca, perquè a vegades falla i, bueno, ho estic... Ara sembla que està tot ok. Molt bé. Bon dia, què tal? Bon dia, molt bé. Et sento jo molt fort, però potser és perquè porto els cascos aquests. No, no, està bé, se't sent bé. Vale. Bueno, va, anem, que tenim molta teca avui, no? Tenim molta teca, sí. Abans de tot, la Marta m'ha dit, a veure, hi ha alguna sorpresa? Dic, no, l'únic que ahir a la tarda jo vaig tenir un dubte. I aprofitem aquest espai, que és per això, per resoldre dubtes. Perquè una nena de la classe del meu fill, el Gabriel, diu, ai, se m'està movent la dent, caurà. I dic, ai, que bé, et vindrà el ratolí. Pérez. I vaig pensar, és Pérez? O és Bosch? És Armengol? És el ratolí Pérez, també, en català? O com va? Mira, la veritat, sí. Nosaltres, jo sempre, quan eren els meus fills petits, també pensava, ostres, el ratoncito Pérez no queda gaire català, no queda diguéssim, això. Llavors, nosaltres en dèiem, aquí a casa, però una cosa ja casolana, dèiem, com que rima, acabat amb ratolí, rima amb Martí, que el meu fill es diu Martí, dèiem, el ratolí Martí, no? Però, en realitat... Vull dir, això és una versió molt nostrada, per entendre'ns, no? Perquè realment, a veure, segons la tradició, el personatge del ratoncito Pérez, aquest, del ratolí Martí, sí. És un personatge d'un conte, del 1800, no sé, va ser un senyor que va escriure un conte i va crear aquest personatge. Però després es va fer els dibuixos, les sèries, el que vulguis. Però en realitat, per nosaltres, per la nostra tradició... depèn de la tradició que tinguis, no? Es deia que eren els angelets. No? Ara vindran els angelets, i això ho recordo, que la meva mare sí que m'ho deia a mi, vindran els angelets i et canviaran la teva dent per i et portaran un regalet. No? Vull dir, llavors, hi ha països, si no recordo malament... La fada de les dents, també jo sí, he sentit. Sí, a la Gran Bretanya... Em sembla que els anglesos diuen la fada de les dents i els francesos em sembla que és el ratolí que et porta les dents o el ratolí de les dents. Bé, no sé, vull dir, cada país té la seva imatge, no?, d'aquest personatge. Però vale, nosaltres en dèiem Martí. El ratolí Martí m'agrada, també. El ratolí Martí és una versió molt casolana nostra, sí, vull dir que... Tampoc... Cadascú adapti la que vulgui. Però en principi els angelets, o sigui, la història és que vindran els angelets, clar, això ja depèn de les creences o no creences, però bé. Doncs pues ja està, solucionat. Una altra cosa, darrerament o últimament? Clar, doncs a tu què et sembla? Perquè en realitat per mi són les dues bones, no? Si tu què dius? Darrerament tinc, no sé, tinc molta calor, o últimament tinc molta calor, realment en el sentit de fa poc o en els últims temps, les dues són bones, o sigui que realment no tens per què dubtar, vull dir, pots utilitzar-les, mira, tens per triar. Molt bé. I ha sigut una conversa agradable o ha estat una conversa agradable?
A veure, el verb ser o ésser, no? Més allò, més poètic i tal, el verb ser té les dues formes, és a dir, tu pots dir el participi, tant pots dir ha estat com pots dir ha sigut, d'acord? I de fet, hi ha llocs, per exemple, cap a Girona i així, que no ha sigut ni ha estat, ha set. Vull dir que té diverses formes, per tant, tant pots fer servir També una correctes les dues. com l'altra. El participi és estar, ha estat o estada, estats, estades, sigut, siguda, siguts o sigudes. Vull dir que és correcte, totes Vale. I dues. també podem fer servir indistintament tristesa o tristor? Són sinònimes, les dues. És a dir, en el sentit de... El diccionari recull en el sentit d'aflicció, melancolia, no sé, és a dir, en aquest sentit, tant pots utilitzar tristesa com tristor. Tristor sembla més poètica, no? Sí. No sé. A mi és com quan em diuen el mar o la mar. Hòstia, les dues. Però si jo vull utilitzar-lo en un sentit més poètic per mi, és un tema meu, eh? Vull Sí, dir, sí. dic la mar. La La mar mar. m'agrada molt, no? Bé, Sí. no sé. Són sinònimes, eh? Ara una altra que a mi m'interessa perquè just demà jo faig o compleixo anys. Demà és el teu Jo demà, aniversari. sí. Ostres, doncs per molts anys, no? Sí, ho Sí, celebraré, doncs... aprofito per fer una falca ja publicitària, ho celebrarem amb l'últim o darrer Negroni, ja d'hora del Negroni que fem amb les persones del teixit cultural i associatiu de Montcada, ho fem amb la Núria Gago demà i ja Ah, pues, tanquem el caram, projecte. O sigui que ho quin celebro, luxe, eh? Sí, està tot bé. un luxe. Doncs És mira, que... amb uns quants anys de diferència, Sí. ens portem 10 dies, perquè jo sóc del 18. Ah... O sigui que del 8 al 18... Sí, estem a prop. Diga, Doncs llavors, a fem veure, o... fem o complim anys? Mira, la veritat és que en el sentit d'aniversari, tant els fas com els compleixes, d'acord? El que passa que el feliz cumpleaños aquest, que feliz cumpleaños, que Sí. diem feliz cumpleaños, no? Doncs Això no. fatal. Feliç, no. En tot cas, per molts anys seria una expressió una miqueta més adequada. Per molts anys, no? I el que passa que, ja et dic, tant els fas com els compleixes, no? Vale. Tot i que a mi, que reivindico molt el verb fer, no? Quan fas els Fer anys, anys. no? O, sí? M'agrada més. Però fas o compleixes? El que passa que Jo... alerta perquè el feliç cumpleaños és per molts anys, d'acord? Vale. Que jo recordo fa... No sé si va ser ja un any o així, que la Rosalía va fer una cançó que va generar una mica de Uix! debat per això, no? Sí, Perquè que no vull sé, ser jo... milionari. Pum, Aquesta pum, pum. idea, hi veia El algú de... cumpleaños, no? del meu Bueno, cumpleanys, no? això és com el reflexada mític del Boig per tu, la reflexada la teva llum, aquest Ah, reflexada ha donat volta ja al món mundial i clar, reflexada de Boig per tu i el cumpleaños de la Rosalia són... com que no? Ara teníem una pregunta pel xat, Marta, que deia, fa tristesa o tinc tristesa? O fa tristor? Fa tristor o tinc tristor? Home, a veure, Una cosa és una més. emoció, no? És una emoció que tu tens, no? Estàs trist o estàs alegre, és transitori, per sort, no tota la vida estàs trist, vull dir, per això pots estar trist o trista o estar alegre i tal, és una emoció que tu la tens. El que passa que, per exemple, fa un dia trist, no? Fa un dia trist vol dir Sí, que el cel agafa aquell color tan gris i gris, tot això sí. que per tu t'està fent un dia trist i a tu et provoca tristor o tristesa. No sé si he contestat el que han preguntat, Sí, però... en realitat, sí, jo crec, o sigui, en realitat, jo crec que es podria fer servir les dues, no? Em fa tristesa això, no? Aquest dia, o estic trist, no? Més que Oh, tinc. ella preguntava, tinc, Sí, no? tinc, és Tinc. veritat, seria més estar, sí. Clar, no, tinc tristesa, sí, jo puc Vale, tenir, és que la puc sí, tenir, la tristesa, eh? clar. El que passa que això em fa tristesa, em provoca. És que, Vale, vull dir, depèn sí, del context. del context, vale. Sí?
Sí, un altre tema. Netejar-se la cara o rentar-se-la? Buf, aquesta, a veure. Apa, vinga, anem, a netejar-nos la cara. Anem. No, a O veure, rentar-se. el fet de netejar, netejar amb aigua en genèric, quan tu neteges Sí. amb aigua o amb algun líquid, específicament el que fas és, en tot cas, pots rentar la roba bruta, d'acord? O rentar-te les mans, la cara, els peus, rentar un mineral o rentar, d'acord? En tot cas, et rentes la cara, sí? Rentes la cara, rentes les mans. Potser netejar seria més genèric, no? No ho sé. No sé si és aquesta la diferència, però perquè realment, per l'acció de netejar, perquè moltes vegades són aquests termes genèrics que els fem servir per tot, no? Però per l'acció de netejar, específicament, jo què sé, tens expressions molt més cuquis, no? Com per exemple, doncs vaig a passar el drap, no? O la baieta. No cal que vagi a netejar. M'encanta expressions més cookies. Sí, clar, perquè és que si Com a no ho concepte empobrim, m'encanta. ho empobrim i sempre netegem o sempre fem coses o sempre és com Clar. molt genèric, no? Llavors, podem Anem passar el al, més al drap, detall, sí. sí, o podem fer una repassadeta, no? Vaig a fer una repassada, en el fons estàs netejant perquè estàs passant la baieta, l'escombra, la fregona, ho estàs Sí. passant per segon cop, vaig a fer una repassada, o fer dissabte, ostres, Home, aquesta aquesta expressió de fer m'encanta. dissabte, Sí. no? Que realment per nosaltres és amb la voràgine de... Zafarrancho seria, no? Una mica com el Bé, zafarrancho que en tot cas, per nosaltres és clar, ja que es treballa de dilluns a divendres, doncs dissabte és el dia que ens dediquem a fer netejar fons la casa. Bé, Sí, això una casa cadascú ho feita. fa el que vol, però vull dir que l'origen, i tampoc és aquest l'origen, perquè en el fons té origen amb el món jueu, és a dir, amb la celebració del sàbat i de... És a dir, res a veure amb l'ús que en fem, vull dir, perquè té un altre tipus d'origen. Però en tot cas seria aquesta, fer dissabte, o fregar, no? Fregues les rajoles, fregues els plats, o esbandir, no? Vaig a Sí. esbandir. És a dir, hi ha molts verbs que et poden ocupar l'espai del netejar genèric i que tu puguis ser una miqueta més específica a l'hora de dir-los. O desinfectar, no sé, és que n'hi ha molts. El diccionari en recull moltíssims. Jo he dit una mica els més Jo comuns, no? em quedo amb el concepte expressions més cookies. Això m'agrada Sí. molt. Escolta, em pregunta, que ja més o menys ho han contestat, no? Que pregunten pel xat, per què es diu fer dissabte, no? Doncs és això, Sí. que ja més o Sí, menys ho has dit. però ja dic que repeteixo, fer dissabte té un origen religiós amb Religiós, sí. el món jueu, Vull dir, no em sé tota la història, però vull dir que per ells el sàbat és el Sí. dia El dia, sí, de les camps, no? Sí. que volien tenir la casa perfecta, perquè és el dia que realment és el dia de culte, de tal, i la casa perfecta. Per tant, fer dissabte és fer que aquesta casa estigui perfecta Estigui aquest dia. perfecta. Crec que més o menys la cosa va per aquí, però nosaltres és una expressió que l'hem fet nostrada, i per nosaltres fer dissabte és netejar a fons la casa Al cap de el setmana. dissabte. Sí. Sí, sí, Molt sí, bé. sí. Un altre dubte, Marta. És correcte el terme globalització en català? Bé, això que dèiem ara, netejar per tot, no? Doncs, au, bé, Sí. globalitzem el terme, no? Exacte. Sí que és correcte, globalització. De fet, la globalització és molt utilitzada, aquest terme és molt utilitzat en aquests moments, no? Designa el procés pel qual un fenomen polític, econòmic, social o cultural esdevé d'àmbit universal. Llavors, el que globalització deriva de globe, que globe és món en anglès. Llavors, nosaltres podem, de fet, hem adoptat més aquest terme, no? Podríem dir mundialització o globalització, però no perdem de vista que ve del concepte del globus terraqui, no? Glob. Però sí, és correcte. I posicionar i posicionar-se són Bé, correctes també?
Això n'ha d'anar. Aquestes no són cookies. Aquestes Aquestes res, són... No, les hem no de són tatxar. cookies. Vale. A veure, explica'ns, explica'ns. A veure, el verb posicionar, quan es refereix a situar o col·locar, no és correcte. No és correcte. Per exemple, no van posicionar res a cap lloc, ho van col·locar. Sí? Vale. I en el sentit figurat, tampoc no és adequada. Perquè, per exemple, pots dir, en lloc de posicionar-me en una afirmació o en Sí. jo què sé, en una opinió política o Política, cultural sí. o el que sigui, no? El que fas és que tu et pronuncies o et defineixes en Vale. aquell, o et decantes o t'inclines o prens partit o et situes, però posicionar-te no. D'acord? Ah, vale. Llavors, Doncs mira, si voleu exemples... aquesta no la sabia, jo, Marta, aquesta me l'apunto Sí, si perquè jo sempre voleu pensava de alguna... posicionar. Sí, no, jo deia que com que la setmana passada ens deien posa exemples, posa exemples, en tinc algun aquí, Sí, sí, res, en sí. dic un parell o tres i ja Sí, està. tant. Jo què sé, per exemple, és en va que li ho preguntis. Sempre que pot, evita definir-se. Ja tenim una manera de no haver de dir posicionar-se, no? Va D'una part decidir tinc decantar-se. exemples. Sí, va decidir decantar-se pel bàndol republicà, no posicionar-se, decantar-se. O han anunciat que prendran partit a favor de la remodelació urbanística. No cal. Són aquests termes que un cop surten, s'estenen com una taca d'oli És i ara clar, ara tothom això es posiciona. està molt, és el que jo estava pensant, que aquest terme en concret està molt generalitzat, no? Perquè en una Sí. moció, per exemple, penso, una moció, s'han posicionat, aquest partit s'ha posicionat a favor, s'ha posicionat en contra. Jo diria que sí, que està superextès. Vale, corre. Sí, s'ha estès com una taca d'oli, però no. És a dir, tu el que Clar. fas quan et posiciones és que dones parer, opinió, concepte, etc, etc, però en tot cas et Vale. decantes o t'inclines o... Sí? Vale, perfecte, sí, queda clar. A mi em costarà, però sí, prenc Home, nota. per això fem el programa, no? Una Sí, i miqueta, tant, sí. perquè realment són aquestes petites cosetes que són com la petita gota que a vegades aquell petit comentari te'n recordes. En canvi, si has d'agafar un llibre de gramàtica o de lèxic i tal, Ja dius, costa uf, molt que tinc més, tanta cosa, sí. no? Un altre tema, si tens una mica de fred, que ara és complicat perquè aquesta setmana, d'un-hi-do, el temps que està fent, però em puc Calor. posar una calor, em puc posar una sudadera? Per sudar más, no? Clar. Claro. Una sudadera per sudar, pues no. No, ja No. aquesta ja m'ho imaginava, eh? No, no, Què m'he no. de posar llavors? Home, una dessuadora La seria. El terme sudadera. seria dessuadora, d'acord? És que, clar, és que no té més, aquesta no té més teca. Vull dir, Ja està. és la part de dalt com de la versió xandall, no? Que, Sí, clar, és sí. que com que d'ençà que estem tots... ara perquè aquest diumenge ja ens trauran l'estat d'alarma i tota Sí, la sí. pesca, però hem passat una temporada llarga amb xandall, Sí. dessuadores Bueno, i jo és crec que bastant. això es quedarà, ha vingut també per quedar-se, eh? Perquè ara, després d'anar tan còmode, dius, ui, ara Sí, ara què? tornem-hi, no? Dessuadora amb dues esses, eh? Ho deixo Amb anar. dues esses, vale. Dessuadora, sí? Esa sorda, vale, molt bé. I ara ja anem a la part de... Ja estem acabant, però ens queden dos expressions d'aquestes que ens interessa sempre tant. Una és, llarg i prim, parent d'embufa, és? Sí, Sí. sí. Què vol dir això? A veure, a veure, això té una... Potser és una expressió no tan coneguda com aquesta de la Monyus, no? Ets més coneguda que la Monyus, no? Sí. Aquesta de llarg i prim, parent d'en Bufa, potser no la coneix tanta gent, Jo no però la sí que és una... coneixia. Sí que és una expressió molt, molt barcelonina, perquè a mitjans del segle XIX, a Barcelona va arribar el llum de gas, d'acord? Vale. Aleshores, aquests llums estaven col·locats molt amunt, sí? Molt amunt. Sí. I aleshores, en aquell moment, els personatges, els influencers i tota aquesta... Saps? Hi ha Els que molles. ara veiem des d'un altre... Sí, tota aquesta
Patuleia. Sí. Doncs eren, realment era gent del carrer, no? Gent que realment no... Eren famosos, doncs, perquè es passejaven pel carrer. Tenien la seva... la seva funció, no? Aquest senyor concretament era un personatge que era una miqueta curt de gambals, d'acord? Curt de gambals vull dir que li faltava un bull o que tenia una mica, no sé, segur que tenia la seva història, no? I aquest senyor era molt llarg i molt prim. Tan llarg i tan prim que arribava a apagar el foc, és a dir, els llums, aquests tant que hi havia penjats a la ciutat. Llavors, a la canalla el perseguien i li deien bufa, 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 perquè ell bufava, es distreia, doncs, bufant els llums, apagant-los, no? Llavors, és clar, l'expressió d'ets tan llarg i prim, parent d'en Bufa, no? Perquè és un senyor que era llarg i prim. I Molt bé. llavors, bueno, Teníem una... Abans de passar a l'última expressió, que aquesta sí que la que ve sí que me la sé, eh? Però abans de passar, hi havia una pregunta pel xat que deia bambes, sabates, sabatilles, sabates de vestir. Està ben dit? sí, clar, si tu tens bambes, de fet Bamba era la marca, Era una no?, marca, no? Sí. que es va Sí, que en estendre. Alerta? altres parts d'Espanya no es diu, no? Es diu tennis o es diu d'una altra manera, però bambes Sí, és com molt d'aquí. Es diu molt a Catalunya, sí. sí. Però Bambas, alerta, que la primera és amb ve baixa, eh? Que hi ha molta gent que es fa Ah, un vale. embolic, eh? Ah, doncs pues sí. Mira, jo tampoc ho sabia, això. Primera en ve baixa, Bambas, vale. la primera és amb ve baixa i la segona és amb ve alta. Bambas. Vale. Sabatilles, sabatilles esportives, és a dir, com més vocabulari tinguis per Millor. designar el teu calçat, millor, no? Sí, I... sí, sí. Més acurat, com deies abans, no? Com més acurat i més coquí. Vale. I, sí, diu Andalusia, diu tenis, sí. Jo crec que hi ha tenis, Ah, llavors, sí, clar. sí. Sí. I una altra, que això jo, sí, perquè jo és veritat que també sóc de Barcelona i això fem molt. Academ Besòs Mar. Academ a Pau Claris amb Gran Via, Besòs Mar. Què és això? Saps que ara no sé què passa, que t'estic sentint superpoc. Vull Vale. dir... A Però veure, sí, no sé si hi ha algun... sé què m'has dit, però... Vale, a veure. No sé si vaig a tornar a posar això, a veure si hi ha algun problema dalt. Bé, jo si a mi em sé, a mi sí que em sents, bé? Sí, jo et sento bé. Bueno, és veritat que és Ara, una mica amb perfecte, eco. ara. Perfecte. Vale. No, parlàvem de la darrera expressió de mar Mar i muntar. muntanya, sí, Besòs o Llobregat, mar i muntanya. Sí. Jo, la veritat, eh? La veritat. Tinc dificultats per orientar-me moltes vegades. I a mi em diuen, quedem a Van de Mar, Van de Muntanya. Mira, l'altre dia vaig quedar amb un amic meu a Sagrera, diu, però va, diu, Van de Mar. I pensava jo, ai, madre, a veure, Van de Mar, cap a on haig d'anar, cap aquí, cap allà. Però sí que realment el barceloní Ho sap. no? Sí, Se situa. integradíssim. Se Sí. situa. Jo, per mi, acabaríem abans si em diguessis, mira, que quedem a la parada de xurros, que hi ha allà la cantonada, no sé què, no sé què, però a mi no m'emboliquis amb això. Però sí que és veritat que si mires cap a aquella direcció serà banda muntanya i si mires cap a l'altra serà banda mar. Bé, jo això us ho deixo als barcelonins, no?, per entendre. Sí, perquè evita. Hi havia un... Aprofito per dir... Bé, que sí, que l'expressió s'utilitza, eh? Mar o Sí, muntanya o molt, Besòs molt. o Llobregat. I ja està. En els cardinals, no? Dalt, baix, Sí. esquerra, dreta i tal. Bé, en tot cas, el que jo vull aprofitar és per recordar que es va estar emetent a TV3 un programa que parlava de totes aquestes coses i que us recomano que el repesqueu, que el trobareu a TV3 a la carta, i es deia El Vale. Llenguado. El Al Llenguado. llenguado, vale. Llavors, El Llenguado, la primera part del programa parlava d'això, de termes no, que utilitzem una mica correctament o erròniament, o frases fetes i tot això, i la segona part del programa ja se n'anava a analitzar la parla concretament d'una zona. Però era molt interessant la primera part,
I hi havia un d'aquests programes, no recordo quin, perquè tampoc se'n van emetre gaires, que parlava de la parla barcelonina, del Xava, saps allò? Ara ja avui en dia Xava i Xarnego ja han quedat bastant en desús, no? Perquè, bé, jo no sé si sabeu la diferència, no? El Xarnego potser seria la persona que és fill d'una persona catalana i d'una altra que no ho és, i que, per tant, és una manera despectiva de dir persona no castellano parlant, no? Una persona castellano parlant. I llavors, per sort, aquest terme ja ha quedat bastant en desús, no? I llavors hi ha el Xava, que és el barceloní que mineutralitza, que les esses no les fa sonores, no? I totes són sordes. És una mica aquest parlar així. Bé, en tot cas, aquest programa era molt divertit, o ho plantejava d'una manera molt amena, i per tant jo us recomanaria que si podeu, repesqueu els llenguados perquè valen molt la pena. Vale. Que estan a TV3 a la carta i es diu El Llenguado, eh? Ho deixem Sí, perquè el puc. Vale. presentava un actor de color, un actor, no, un actor blanc i una actriu de color, i era molt simpàtic perquè era la multiculturalitat i bé, i a més l'anàlisi que feien de tot era molt interessant. Aquí Mira, deia, diu, la aquest és el Joan, sí. botifarra, la feina deia, la botifarra, Li ah, però deien la botifarra llonganissa. deia llonganissa, sí, ostres i tant, sí, allà li diuen llonganissa. I de fet, hostia, i me'n recordo també que al País Valencià, a Castelló, em volien donar carlotes, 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 i deia, coño, que és una carlota, no? Una pastanaga. Doncs, pastanaga és la Ah, Carlota. Sí, a la cada Carlota. lloc diuen, és veritat. Molt bé, Marta, doncs a veure, el següent programa el tenim el 4, el 4 de juny, que serà l'últim. Crec que és l'últim de la És temporada, l'últim de la no? temporada, sí. Llavors, jo em vaig comprometre, com els primers, i no ho he fet, a trobar o a intentar trobar, que no sé si n'hi ha, expressions com aquestes, però montcadenques. M'ho apunto i a veure si per l'últim programa o les Perfecte. puc tenir. Sí, perquè em vaig Perfecte. comprometre després, bueno, al dia a dia ja sabeu que se'ns menja una mica. Tot he de dir-m'ho perquè jo també Jo em comprometo. vale, li preguntaré al Jaume Alcázar, que és historiador, a veure si en sap alguna i a veure si tenim també això, que estaria xulo, jo crec. I Safranoia, diuen per aquí, la pastanaga, Safranoia a les Terres de Safranoi. l'Ebre. Sí, senyor, és veritat. I jo crec que millor no parlem gaire de menjar perquè ara a mi m'ha vingut gana, eh? Sí, no? Doncs mira't aquest cafè i escolta, Sí. que tinguis un bon aniversari, eh? I Demà. que passeu molt bon cap de setmana, que controleu, que acaba l'estat d'alarma i està tothom... Ara alerta, alerta amb A l'emoció. l'alerta, prudència. Sí, prudència perquè ja sabem, ja hem vist que això se li dona la volta al mitjó i tornem a estar altra vegada tancats, eh? Vull dir Que que... gaudim de l'aire lliure, de l'exterior, del bon Sí. temps, però sempre amb cap i distància, gel, mascareta. Molt bé, doncs, Andiua, moltes gràcies. Doncs res, que vagi bé el cap de setmana i gaudiu molt. I si voleu, demà a les 12 estaré jo també amb la Núria Gago i l'Hora del Negroni, que jo me'l faré, que quan vaig tornar a la biblioteca confinada, ho feia. A la biblioteca no, amb aigua. Però demà és el meu aniversari, l'últim Negroni. Portaré un Molt bé. Negroni. Me'l faré. Moltes Que gràcies. Que vagi molt bé vagi demà. bé. Adéu. Adéu.